Avui ens visita Roca Umber, una de les entitats més actives de Cànoves i Samalús. Porten anys consolidant el Gamarús, una de les activitats amb més bona acollida del municipi, i ara sumen un nou èxit amb la Festa de les Maduixes. Avui parlarem amb joves al SEM Cànoves, més conegut com el JAC. Sabrem qui són i què fan. Benvinguts a l'Entitats. Avui ens acompanya en Pau Periques. Ell és el president de Joves al SEM Cànoves, JAC, no? Exactament. Benvingut, Pau. Moltes gràcies. Explica'ns una mica, perquè just el cap de setmana passat vau fer una festa important per vosaltres, la Festa de les Maduixes, no? Com va anar? Bueno, va ser tot un èxit. Cada any és una festa que ja està més consolidada i que ja tothom, tota la gent del poble ho espera. I, bueno, estem molt contents del resultat que vam tenir. Millor temps que en altres edicions, no, em sembla? Sí, aquest any per fi vam tenir fins i tot massa bon temps, perquè fotia una calor, però molt bé, molt bé, molt contents del temps i de tot. Per qui no sàpiga de què va la cosa, una mica, explica'ns què és la Festa de les Maduixes, què s'hi fa en aquesta festa? Bueno, la Festa de les Maduixes surt que fa uns anys, en unes edicions anteriors, doncs teníem una... diguéssim, l'equip de govern que teníem els joves en el poble no ens acompanyava molt i vam decidir, doncs, nosaltres fer una festa alternativa a la festa major, perquè ja que el jovent no hi podíem participar gaire perquè s'ho muntava molt el que és el govern del poble, doncs vam decidir muntar-ho nosaltres. I com que fa molts anys, antigament, es havia fet el poble, la festa major del poble es deia la festa, es nomenava la Festa de les Maduixes, llavors vam dir que, doncs, podíem recuperar aquest nom. I la vam començar fent just després, una o dues setmanes després de el que és la Festa Major del Poble. Però ara ja s'ha consolidat i ja no hem deixat de fer-la, la fem com una altra festa més del poble. I és una festa en què es fan diferents activitats per totes les edats i, a més, en el sopar i a l'entorn de les activitats es conviu amb maduixes. Es donen postres de maduixes, begudes de maduixa i diferents temes que toquen la maduixa. El nom ve d'aquí, no? De que antigament es donaven maduixes. Exacte. Antigament, ja fa molts anys, doncs, també es donaven, es repartien maduixes i nosaltres vam voler recuperar una mica això. Cànoves no cultiva maduixes... No, Cànoves no té res a veure amb maduixes. Perfecte. Què heu fet aquest any? Teniu algunes activitats noves, em sembla, de gincama? Sí, aquest any vam innovar amb una gincama per nens joves, que era una cursa d'orientació, que els nens feien diferents proves i havien de superar alguns obstacles diferents per arribar a aconseguir trobar un misteri. I bueno, també vam tenir monòlegs, que no ho havíem fet cap any, vam fer un monòleg a la tarda. I després, com a sopar d'innovació, vam fer una hamburguesada popular, ja que tots els sopars normalment no són paelles o són botifarrades o coses així. Doncs aquest any vam dir fem una hamburguesada i la veritat és que vam triomfar, jo crec, perquè tothom va estar supercontent i va dir que això era una iniciativa espectacular i a més vam fer unes hamburgueses de 250 grams cada una que la gent es va quedar encantada. Plat de luxe, no?, en aquesta Exactament. Ocasió. Sí. M'imagino que, bueno, això el que deies tu una mica al principi, no?, totalment consolidada ja, és una activitat que fareu cada any? Sí, sí, sí. Bueno, tenim en ment fer-ho cada any. Sí que ens hem plantejat una mica poder canviar dates, més de fer-ho ara a mitjans de juny, fer-ho més cap al juliol, perquè el juny és un mes que Cànoves té moltes activitats, però sí que ja és una activitat que tothom, a la que arriba el juny o així, ja està preguntant quan serà les maduixes, on ens hem d'apuntar per les maduixes, i bueno, molt contents que això funcioni també. No sé si teniu xifres, però saps quanta gent passa per aquesta festa? Durant el dia jo, aproximadament unes 450 persones, que tenint en compte que és Cànoves, Déu-n'hi-do, perquè som un poble petit, exacte. A sopar, només a sopar ja som 300. I llavors entre nanos a la tarda i a la nit, que ve jovent o així, doncs 450-500 persones. Va funcionar bé la gincama? Repetireu amb aquest format infantil? Aviam, la gincama no ens podem queixar perquè van venir uns quants nanos, la veritat és que no molts, però és que també feia molta calor, és el que he dit al principi, i això va fer que molta gent a les 5 de la tarda no sortís de casa i no vinguessin. Però bueno, sí que ho repetirem, jo crec, poder canviar la modalitat una mica, però sempre és important fer coses pels nens més petits i jo crec que els que van venir s'ho van passar molt bé. Parlem d'altres activitats que feu al llarg de l'any, perquè aquesta és potser la més recent, no? Però hi ha una molt important, que és el Gamarús, no? Sí, bueno, el JAC, Joves al SEM Cànoves,
té la seva festa, diguem, de reconeixement ja quasi bé comarcal, perquè ve moltíssima gent, és el Gamarús. És una activitat que fem sempre el primer cap de setmana de setembre, cada any, i és un espectacle de playback, en el que la gent s'apunta per grups o individualment o per parelles, s'apunten i venen i interpreten una cançó. I això ho vam començar a fer ara aquest any, la novena edició, i la veritat és que té un èxit que ni nosaltres ens creiem que podria arribar a passar això. Vam començar amb públic, pares i mares, amb 100 persones i ja estem rondant les 1.000 persones cada any. Déu-n'hi-do, impressionant, no? Sí, sí, estem molt contents. Com va sorgir la idea de fer aquest concurs de playback? Bueno, doncs perquè nosaltres, jo i la meva germana, que els dos vam estar vivint al Pallars Sobirà, i allà l'escola, les escoles sempre feien un concurs de playback, bueno, més que un concurs, una exhibició, a final de curs, a quart d'ESO, a final de curs de quart d'ESO, diguem, quan acabaves l'etapa de l'ESO, feies aquesta exhibició de playback, i era molt divertit. I llavors, el primer any del JAC, que nosaltres érem canalla de 14 anys, 15 anys, doncs vam decidir de, va, provem de fer això, i va anar bé. Van venir els pares i mares, ho vam fer amb un equip de so petit que teníem, coses que vam aconseguir, però ara ja s'ha consolidat tant que ja ens ho hem comprat tots nosaltres, ja muntem un escenari espectacular, ja et dic, més de 1.000 persones cada any ja, estem molt contents. Traieu el disc, també. Sí, traiem el disc que, bueno, Vallès Televisió l'any passat va venir a ajudar-nos a gravar i tot, i l'únic que sí que tota l'edició del disc i tot que l'hem tret, ara ha sortit fa poc el de l'any passat, i ha tardat molt, perquè sempre tarda molt, perquè és una cosa que ho fan voluntàriament, ho fan voluntaris. Llavors ara sí que estem pensant, com que la festa es va professionalitzant, doncs professionalitzar el disc i treure un disc més professional, més correcte, diguem. De moment, però, teniu encara aquesta versió, que m'imagino que té èxit. Sí, de tots els anys, de cada any. Hi ha gent que fa, bueno, hi ha bastanta gent que té tota la col·lecció de tots els anys i és molt divertit. A banda d'aquestes dues que hem comentat, no? La Festa de les Maduixes, que és més recent, i el Gamarús, com funcioneu al llarg de l'any? No? Quines altres activitats feu o com col·laboreu? Bueno, a part d'aquestes dues, el JAC principalment fa col·laboracions amb moltes entitats. Pot estar organitzant una festa en un apartat de la Carbonera, que és una altra activitat que es fa a Cànoves. A la Festa Major també hi ha uns quants, no com a JAC, sinó uns quants integrants de l'associació que es posen dintre la comissió per fer possible la Festa Major, i moltes més. A la Trail de Vallfornès, que també és una cursa de... una trail que es fa a Cànoves molt ja també consolidada, també el JAC també està per allà amb els avituallaments, ajudant i tot. I bueno, anem fent col·laboracions amb diferents entitats. Llavors també fem algunes activitats que són, per exemple, això ho hem començat, és una mica nou, perquè ho hem començat ara fa un any, i fem algunes caminades populars i algun paintball hem fet, tenim en ment fer alguns karts, poder de cara a l'any que ve farem una esquiada, tot una mica enfocant més ja pel jovent que pugui, doncs, gaudir d'activitats en el seu poble. Ja fa uns anys que funcioneu, després que fem una mica de valoració, però m'agradaria saber una mica els vostres orígens, no? Quan decidiu fer una entitat especial, doncs, especialment focalitzada en joves, perquè és de les poques, o l'única que hi ha a Cànoves, potser, dedicada, sí, a aquesta franja d'edat, no? Això ve des de que jo, bueno, jo era un nen, tenia poder 12 o 13 anys, i amb la colla que jo anava del poble, que ja érem, clar, el Cànoves és un poble petit, tots els joves, des dels 11 anys fins als 20, ens ajuntàvem tots. I tots fèiem una colla que érem, doncs, 15 o 20 o 25. I, doncs, aquesta colla vam començar a parlar que faltava algú pel jovent, perquè no podia ser que el jovent del poble, d'un poble com Cànoves, doncs, hagués d'anar sempre, o Granollers, o Cardedeu, o Sant Antoni, a trobar activitats, sinó que havia de ser un poble on el jovent tingués coses a fer, on el jovent s'unís i es poguessin, diguem, distreure en el seu poble, no haguessin de marxar. I a partir d'aquí, doncs, vam decidir muntar una associació. Vam tenir el primer president, que va ser el Jaume Garriga, que gràcies a ell, doncs, vam poder començar, perquè tots érem nanos
de menors d'edat i ell ens va fer com de president per poder tirar legalment l'associació i ens va fer un favor molt gran, va ser un gran president de l'associació i encara ens ajuda molt. I a partir d'aquí s'ha anat creixent i ha anat muntant, bueno, s'ha anat formant una associació que és famosa a tot Cànoves, tot Cànoves la coneix. Jo crec que a Cardedeu, a Sant Antoni, aquests els pobles del voltant, tu dius el JAC, i molta gent sap el que és el JAC ja. I això és el que volem aconseguir i el que estem aconseguint a poc a poc. Com valores precisament això, no? Aquesta feina feta al llarg de tant temps? Perquè ara ja sou una entitat de pes dins el municipi, també pels voltants, com deies. Jo ho valoro molt positivament. Com a jove del poble, crec que és fantàstic tenir una activitat on et trobes amb el jovent del teu poble, també. Ara ja acull jovent d'altres llocs, fins i tot d'aquí Granollers, ve jovent a ajudar-nos a l'associació, que són socis que col·laboren amb tot, perquè i s'acaben estimant Cànoves. I quan veus aquest cap de setmana passat mateix, amb la Festa de les Maduixes, quan veies tot el jovent que es vincula i que fa possible sense voler rebre res a canvi, és algo que això emociona i dius, doncs, és molt maco. Pau, quan sou ara? Com us organitzeu internament? Aviam, ara, diguem que de socis som al voltant d'un centenar. Socis de l'associació, 120, 130. Cal dir que és una xifra important, tenint en compte la població de Cànoves, i que us dediqueu a la franja jove. Exacte. Però que estem, diguem, organitzant-ho tot de jovent, d'aproximadament la meva edat, entre 15 i 25 anys, som uns 30. 25-30, que som els que anem a davant, els que ho organitzem tot. Llavors, a part d'aquí dintre hi tenim una junta, que tenim diversos caps per diferents àmbits de l'associació. I a partir d'aquí ens organitzem una mica a nivell polític, diguem, de l'associació. Però bueno, som tots un equip molt, molt maco i amb moltes ganes de fer coses pel poble. Fa molt poquet ha estat la Festa Major. Hi ha hagut comissió de festes. Aquest any, just abans de començar l'entrevista, em comentaves, és el primer any, no?, que s'ha fet, sí, que ha funcionat aquesta comissió de festes. No heu participat com a JAC, però sí com a persones de dins de l'entitat. Explica'ns una mica com ha anat l'organització d'aquesta Festa Major. Bueno, ha sigut una Festa Major que moltes coses noves, perquè com que entrava molta gent nova, hem format una comissió amb gent de totes les edats, del poble, que s'ha vinculat totalment a la Festa Major. I sí que és veritat que hi ha hagut una mica de caos, perquè hi ha hagut coses que no ho tenim de per mà, però jo crec que ha sigut esplèndid a nivell d'arribar i veure tota la gent del poble volcada amb aquesta festa. I nosaltres, el JAC, no com a JAC, ho repeteixo, perquè és important que destaquem la comissió de festes que s'ha fet, diversos integrants del jovent del poble, doncs el JAC et demostra això, que fan que s'estimin més el poble i que vulguin col·laborar amb coses. I diversos integrants d'aquesta associació s'han posat dintre la comissió també i han estat col·laborant a tope perquè la Festa Major funcionés. Ha estat un èxit, jo crec que ha estat un èxit, i de cara a l'any que ve ja estem pensant millores i coses per fer-ho més. Clar, els inicis costen, m'imagino que engegar un nou projecte era el primer any que funcionàveu d'aquesta manera, no? Sí, i tant. Hi havia moltes coses que anaven perduts, realment, però això és l'experiència. Amb el JAC també, quan vam començar el Gamarús, anàvem perduts i ara cada any és més fàcil ja muntar-ho. Teniu més per la mà. Clar. Projectes de futur, explica'ns una mica quina visió en teniu, no?, ara de la vostra entitat, no de la comissió de festes, em refereixo ja a vosaltres com a JAC, com us agradaria que seguís caminant aquesta entitat? Jo, com a president de l'entitat, la meva principal, diguem, projecte, el meu principal projecte és que després de nosaltres hi hagi un relleu de jovent. No és fàcil, aquest projecte que et marca. No és fàcil, no és fàcil. Però sí que ho estem aconseguint i estic content perquè veus les festes que comença a venir gent, nanos de 14 anys, 15 anys, que et pregunten si poden venir a ajudar, si poden involucrar-se en la teva associació, i això és maco en el sentit de fer poble, no? I aquest és el projecte principal, jo crec. Aconseguir que després de nosaltres vagin vinguent generacions i la següent generació crec que ha de tenir el mateix projecte, que en tingui un altre i que el JAC no es perdi, perquè és una cosa maca
i que tothom la disfruta molt. Llavors, a nivell d'activitats i tot, doncs poder consolidar molt més les maduixes i el gamarús encara, treballar perquè aquestes festes creixin i creixin i creixin, i a part d'aquí, muntar altres activitats d'un sol dia de poques hores, poder, però que el jovent tingui una cosa a fer un cap de setmana per dir alguna cosa al mes o cada dos mesos, doncs tenir això que et deia, una esquiada, sortir uns de matí a fer una excursió, sortir a anar a fer uns karts, anar a fer un paintball, anar a fer diferents activitats d'aquestes. Una espècie de programació estable, diguéssim, d'una manera. Exacte. Tenir un calendari establert que tu poguessis treure a principis d'any, això seria el perfecte, amb totes les activitats del JAC que es poden fer i que els socis poden gaudir i la gent de fora també. Ara la propera cita ja és el gamarús? Sí, sí, sí. En principi ja no sé que se'n giri el cap de muntar-ne algun altre, però el gamarús porta molta feina, porta des de finals de juliol fins al setembre tota la preparació i tots els assajos i tot de la canalla i de, bueno, de la gent gran, i és la pròxima cita totalment. Doncs esperem que vagi molt bé, ja us visitarem segur. Moltes gràcies. Ja ens explicareu. Pau, moltes gràcies. De res. Merci també a vosaltres per haver-nos acompanyat en aquest programa. I ara ja ho sabeu, us deixem com sempre amb el reportatge d'aquesta setmana.